del segle XXI. Anem a repoblar, anem a actuar sobre unes 70 i pico hectàrees, anem a posar 65.000 arbres i anem a fer una inversió d'1 milió d'euros. Ara sabreu el que és bo. Acostumats a no escoltar, acostumats a callar massa. Hem desaprès a deduir, desaprenguerem a pensar que la resposta col·lectiva no és possible o impossible. És necessària. Una bacanal d'harmonies estrombòtiques unides entre si amb pinces d'estens de roba i adobades per la força tremebunda d'un garrot democràticament totalitari. Això és el que hi ha. ¿Pero qué ha pasado con este barrio? Pues ha sido Rita la destructora. Pago a gusto mis impuestos para que se pueda investigar lo de Terra Mítica. Porque a lo mejor... El agricultor ha sido utilizado como la gran coartada para defender negocios. ¡Aprecio regalado! Y dentro de 2 días esas tierras están edificadas y tenemos que nuestros hijos... ¡Hala, que te largues de una cosa que és tuya! ¿Que por qué? Una operació que implica l'expropiació forçosa de 400.000 metres quadrats de l'Horta de Vera. El cost de l'altar, que es destruirà l'endemà de la missa, es calcula que ha costat de 600.000 euros a 900.000. No quiero gobiernos que no sé lo que van a hacer con el agua, que no sé lo que van a hacer con el valenciano, que no sé lo que van a hacer con nuestra prosperidad, que no sé lo que van a hacer con nuestras inversiones. Eso. De comissió putrefactes, a pesar del maquillatge putrefactes, des de sempre vau tindre molt clar que ningú sap fer ric treballant, que heu engreixat de plusvalua en plusvalua. Ara que la nit comença a perdre-se amb raons per l'esperança, perdent la por recuperem els mots, perquè hem vingut des del fons dels abismes per fer-vos memòria, per furgar a les vostres nafres. Societat limitada, societat de consum, cultura de camp de golf i puticlub. Se'n desveies o no veies? Arribats a este punt tu tries, desperta. Per un millor control dels incendis forestals i perquè s'impedisquen la recalificació de zones cremades, perquè amb això del calentament global no sé què posar-me. Una manca de sensibilitat del govern valencià per promocionar i per protegir el valencià. No quisiéramos que nos sucediera como estas cosas que han llevado a esas canteras de Sagunto. Culpar al conductor, ¿por qué? Porque es lo más fácil, ¿por qué? Porque está muerto, ¿sabes? Pero todo, y la maquinaria, y el tren. Estas son las cifras espectaculares. La décima maravilla del mundo. La habilidad y la honestidad de todos mis compañeros. Perquè vull, perquè tinc ganes que sortis. Tenia jo un paraigües, perquè tinc ganes que tenir. Vaig dir-li de tapar-lo perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar. Va dir-me encantada perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Va rapar-se a mi perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè tinc ja ganes de viure. Després farem parlar perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. Vam
volar pel món, perquè vull, perquè tinc ganes de volar. Vam sentir un món nou perquè vull, perquè no m'agrada aquest. Benvingudes i benvinguts a la nova etapa que encetem des de la plataforma Ja en tenim prou amb el suport de Carrevolta. El nostre propòsit es mou per la necessitat de criticar el poder, denunciar els abusos i incompliments mediambientals, urbanístics, sanitaris, educatius, culturals i socials que cada dia es queden amagats davall les muntanyes de propaganda i desinformació que reparteixen des de conselleries i palaus. També, si la cosa ho permet, volem passar-ho bé, burlar-nos de la seva incompetència, i destapar amb humor les seues mentides. Esperem les vostres col·laboracions en forma de microvídeos de denúncia, informació dels abusos i incompetències dels poderosos i la vostra incorporació al projecte en la forma que pugueu. La Generalitat Valenciana, després d'imposar una multa de 300.000 euros a Acció Cultural, pague a gust els meus impostos per a que els polítics facin declaració de béns. I això què és? Declarar el que tenen quan arriben al càrrec i quan se'n van. Així sabrem que no s'han fet rics en aquest temps. Alguns no voldran. Sí que voldran, si no serien sospitosos. Doncs alguns no voldran. Doncs seran molt sospitosos. El PP també ha demanat la dimissió mancomunada de tots els càrrecs socialistes a tots els ajuntaments, governs autonòmics, cabildos i consells insulars i ciutats autònomes. Per allà on puc, trec, trac, troc, troc, plat, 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 va, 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 plat, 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 va, va, plat, plat, va. Ja en tenim prou. Ja en tenim prou. Ja en tenim prou de la mentida i de la destrucció. Ja tenim prou de manipuladors. Ja en tenim prou. Ja en tenim prou d'impedir i de boicotejar la participació dels ciutadans. Ja en tenim prou d'agressions a la llengua i la cultura. Ja en tenim prou sobretot del cinisme. De especulació. De dar poder al capital financiero. De majories absolutes. De tantes coses. Ja en tenim prou. Ja en tenim prou. Ja en tenim prou, no? Estas son las cifras espectaculares. La décima maravilla del mundo. La habilidad y la honestidad de todos mis compañeros. Per una ciutadania informada, lliure i solidària.